dic Anton F. Harlock. Això va passar quan sobrevolava Nova Guinea en direcció a Port Moresby enmig d'una tempesta. Em dirigia a Rabaul, a la Nova Bretanya. Jo era un explorador aeri i el meu somni dorat era conquerir l'aire d'un extrem a l'altre del món. L'única cosa que s'interposava en el meu camí eren les muntanyes Owen Stanley. El seu pic més alt s'elevava a 5.030 metres sobre el nivell del mar. La gent li tenia por. L'anomenaven la bruixa de la serralada Owen Stanley. Em dic Anton F. Harlock i el meu avió, al qual he posat el nom d'Arcàdia, és part de mi mateix. El company que comparteix el meu destí i la meva joventut a l'Arcàdia. Vam compartir els preciosos dies de joventut, volant a gran altura. Si hagués deixat de volar, no hauria pogut viure. Aquell dia l'avió era ple de carburant, pesava molt. No vaig poder guanyar altura i el motor de l'Arcàdia funcionava amb dificultat. El so dels cilindres de l'aparell era gairebé com els batecs irregulars del meu cor. Jo i l'Arcàdia vam intentar volar pels barrancs. Però les muntanyes Owen Stanley s'alçaven davant meu, altes, rígides i fredes. Ens dominaven completament a l'Arcàdia i a mi. L'Arcàdia i jo vam patir la primera i més amarga derrota de tota la nostra vida junts pel cel. Mentre tornava enrere empassant-me l'orgull, alguna cosa em va fer girar el cap. La muntanya reia. Amb la meva Arcàdia sempre havíem volat pensant que érem invencibles. Vaig deixar anar tot el combustible, però em vaig guardar el suficient per poder volar 10 minuts. Amb l'avió alleugerit, vaig decidir jugar-m'ho tot en aquells 10 minuts. Em dic Anton F. Harlock. L'avió i jo hem estat junts tota la vida, als anys joves a l'Arcàdia. La meva vida, decidit a volar sempre pel cel. No me'n penedeixo. Si l'home no abandona els seus somnis, aquests somnis mai no s'esvaniran.
El capità Harlock i l'Arcàdia. S'apropen naus enemigues. Teneu la posició de combat número 3. El somni s'ha acabat. La Terra és l'únic lloc on els terrestres poden viure. Hem d'acceptar la derrota. Però hem fet tot el que hem pogut. Us parlen les forces d'ocupació terrestre d'Elmires. Seguiu les nostres instruccions i aterreu la nau a la base 446. Si us hi resistiu, la vostra nau serà destruïda immediatament. Falten 6 minuts i 55 segons per l'aterratge. Manteniu el rumb i arrieu la bandera. No intenteu posar